Llavors, això que us presentem avui és el fruit de ja trobades prèvies amb periodistes, trobades prèvies amb comunicadors i comunicadores d'ONGs, i a partir d'aquella detecció d'aquells primers errors que estàvem cometent, alguns punts claus que hem detectat conjuntament que caldria millorar. Nous devons ici avoir une réflexion collective en relation avec les autres représentants des ONG pour réfléchir sur une autre forme à la fois de journalisme ensemble, et je dirais même que nous devons être des journalistes résistants à l'intérieur aujourd'hui du monde médiatique. Fer seguiment, fer formats llargs i fer periodisme de context crec que és el gran repte, és pràcticament de sentit comú i sense això és difícil l'exercici del periodisme en si mateix. A la zona que jo treballo, que és l'Àfrica, estem tan acostumats a sentir que Àfrica no interessa, no? És la cançoneta de sempre. Y a mí siempre me agrada decir, no interesa porque no la conocemos. Entonces, estamos siempre focalizados en la emergencia. En esta situación tenemos que abordar el tema de un punto de vista muy independiente y intentando de hablar con todos los actores locales del problema. Bueno, els fets puntuals ens hi centrem perquè són els que representen que l'audiència o els espectadors o els lectors demanen, no? Per tant, és normal ser-hi. Fer-ne un seguiment i intentar-hi tornar depèn de molts factors. Primer, de la notorietat de la notícia en si. El segon punt, evidentment, tenir uns caps sensibles al tema i que els hi sembli interessant. I el tercer lloc és poder realment, amb un viatge que no deixa de ser uns costos per l'empresa, tenir un ventall de temes, perquè si només vas a fer temes de cooperació és molt probable que et diguin que no. Jo només volia afegir una cosa, i és no hem de menysprear els dies D, perquè és que si no hi ha dies D no viatgem. Aquesta és una realitat, i més en temps de crisi dels mitjans com és els que estem vivint en aquest país. Respecte a això que deia la Isabel dels dies D, i per anar a la cosa pràctica, perquè és arma de doble tall, no? Jo els aprofitaria, òbviament, per això que diu la Isabel, però ja com a tasca per ONGs, anticipem-nos. Anem a fer una planificació, quins són els nostres dies a nivell anual. I en aquests dies D, mirar de forçar, diguéssim, perquè apareguin des de les victòries de la gent local, o sigui, que no sigui al voltant només d'aquests pics o de violència o el que sigui, no? Para hacer un buen seguimiento y dar también, ¿no?, toda una visión completa, yo creo que hay sí que tener una buena relación con ONG locales, pero sobre todo con periodistas locales en plan de miradas diferentes que pueden embarcar el problema desde todos los lados. Abans la Simona també parlava dels periodistes locals, dels nostres companys, els que normalment diem fixers, que a mi és una paraula que em posa els pèls de punta, no? Que dius, al final, tota aquesta feina, la de Congo, la que tots fem sobre el terreny, seria impossible sense els nostres companys, que són companys. I crec que coses com aquestes, detalls com aquests, mostren una mica els nostres propis prejudicis i la manera com estem enfrontant el discurs, no? El discurs cap al periodisme, cap a les històries i cap a aquest sud. I nosaltres mateixos estem dibuixant aquestes fronteres, a vegades sense adonar-nos. Llavors, potser una mica repensar com estem fent nosaltres la nostra feina i com estem explicant quin relat estem teixint, no? Donc en fait, ce que je voulais dire, c'est qu'il faut favoriser les rapports sud-nord, mais entre confrères, entre journalistes, mais aussi avec les ONG locales. Parce qu'en fait, on parle toujours des ONG européennes, mais il n'y a pas que des ONG européennes. Il y a des ONG dans les pays où on se déplace. Et ces ONG, on n'en parle jamais.
Cuando tratamos temas de internacional, la primera fuente automática siempre son informes de ONGs, ¿no? Y de agencias de desarrollo. Bueno, en realidad es una parte muy pequeña de un escenario mucho más complejo. Y focalizarnos solo en eso creo que es lo que acaba dando esa imagen de drama, de víctimas, de desgracia, que simplemente no es real. Un dels temes a tocar seria trencar barreres entre el que és global i el que és local. Portem Congo al telèfon, esmorzem Costa d'Ivori, portem Nigèria als nostres cotxes, és a dir, aquesta distància és irreal. Tot això està passant per una qüestió cultural. Aleshores crec que hi ha d'haver un treball de coneixement dels periodistes, de coneixement de la seva trajectòria, dels seus interessos, etc. I d'això del local i global, potser encara podríem anar més enllà i destacar temes més propers que toca a la quotidianitat de la gent perquè pugui apreciar aquest global local, no? Jo crec que la base és l'interlocutor, és a dir, si creem una xarxa més o menys de cooperació, diguéssim, entre ONGs i mitjans, per quan hi hagi un conflicte tenir la capacitat de reaccionar amb rapidesa i sobretot hi ha una cosa que jo crec que és bàsica, que són les històries. És a dir, m'explico, jo perquè, a veure, nosaltres a la televisió de Barcelona tenim un prisma molt local, però, clar, nosaltres el primer que intentem quan passa alguna cosa en algun lloc del món és buscar l'angle local a partir de la comunitat que viu aquí, com està vivint la història, però al mateix temps jo crec que amb tota la facilitat que tenim de les xarxes socials, els mitjans locals som els que estem més lliures per trencar l'agenda genèrica que ens arriba i fabricants a les nostres fonts. O sigui, les ONGs no poden pautar les agendes internacionals dels mitjans de comunicació. I una mica està passant, bàsicament, perquè les ONGs estan a terreny i els mitjans de comunicació moltes vegades no. Mais en tant que journaliste, ce que l'on souhaite, c'est que nous ayons en face de nous des communicants d'ONG qui soient des référents, non pas des communicants qui nous donnent une communication au grand public, mais qui nous donnent des vraies informations. Efectivamente, cada vez que se ofrece comunicación o se ofrece marca, nos deslegitimamos como fuente de información. Entonces, efectivamente, lo que necesitamos es ser fuentes de información y ser creíbles como fuentes de información, efectivamente, buscando otras maneras o, en cualquier caso, entiendo que compensando cosas que son más puramente marca, captación de información. Bueno, personalment, a mi el que m'agrada és anar directament a la font, no que una ONG m'enviï un comunicat en 50 històries personals i amb el vídeo i que no l'he fabricat jo. Està tot molt prefabricat. Jo crec que molt probablement les ONGs se n'adonen que també és important que els seus projectes tinguin una incidència més enllà del projecte en si, sinó que realment influeixin en la comunitat, que facin una mica de lobby polític si cal, que... Vull pensar, Almenys és el que he vist jo al llarg dels anys que ha passat això. Sería bueno que el Vademecum llegaran también a periodistas que generalmente trabajan un poco de todo, pero que tengan también el lenguaje justo para hablar de esos temas. Y sobre todo tiene que llegar a las ONG, todas, que muchas veces intentan, porque la verdad es también esto de utilizar a los periodistas para llegar a una recaudación de fondos, ¿no? Y no a una comunicación de calidad. Jo el Vademecum aquest el veig difícil d'aplicar, o sigui, difícil de realitzar diàriament, sobretot en els grans mitjans. Ara, jo també veig que aquestes coses s'han de fer igualment. O sigui, és important que hi hagi una pressió cap als mitjans, cap als periodistes, si es vol, o formació per periodistes i pressió cap als mitjans, de cara a aquesta línia, perquè tot i que moltes vegades els canvis no es veuen immediatament, sí que a llarg termini sí que veus veient com hi ha canvis, no? Jo crec que és que hem de treballar malgrat la línia editorial del nostre mitjà. Fer la feina que considerem que hem de fer malgrat el que ens imposi.